Bon dia, nois. Avui som divendres, ja s'acaba la setmana. Què us anava a proposar avui? Doncs una feina que està relacionada amb el dilluns. Amb el dilluns, que és 27 d'abril. I què és el dia 27 d'abril? El dia de Montserrat. Una festa que mai ens ha deixat indiferents, perquè sempre hem fet unes activitats que ens formen part de la tradició de la nostra escola. Però per la situació que hi ha, no les podem fer. Per tant, el que us proposem avui, que és divendres, per fer a l'hora de català, és un poema o una poesia, que és el mateix. D'acord? Llavors, què volem que feu? Doncs, primer de tot, en aquesta hora de català, vull que obriu el document de poesia i mireu totes les petites activitats que teniu. Aquestes activitats el que ens permetran és escalfar motors per després poder fer la vostra poesia. Perquè quina és la proposta? La proposta és que al final de fer tot aquest document i que ens l'envieu a la Montse i a mi per veure que heu fet bé la feina, es tractarà de crear la vostra poesia de Montserrat. Tal i com posa, hi ha un altre document que es diu Bases de l'activitat de la Mare de Déu de Montserrat, l'obriu i aquí us posa tot com s'ha de seguir, quins ítems s'ha de seguir, quins requisits ha de tenir aquesta poesia. És molt important que en tingueu en compte que ha de tenir un títol. Ha de ser inventada. I després, que la temàtica és tot el que pugui ser o que faci referència a la Verge de Montserrat. Les nostres tradicions, pot ser la nostra escola, els balls de Montserrat, quins sentiments ens han portat sempre a aquesta festivitat. Sí? Podeu utilitzar qualsevol dels temes que teniu escrit en el document. Què passarà amb aquesta feina que feu? Doncs que dilluns tindreu una invitació de la Montse o meva per fer tutories grupals, on cadascun de vosaltres llegirà la seva poesia. En els grups, si som grups de 4 o 5, les llegireu tots i decidirem quina és d'aquestes poesies la que més ens representa. I al final de totes les tutories hauran sortit 6, perquè són 6 tutories grupals les que farem. Aquestes 6 les penjarem en el Classroom perquè veieu quines són les 6 poesies que han sortit com a guanyadores, perquè no hi ha un guanyador, sinó que surten com les que millor representen la nostra tradició. Per cert, molt important, és del tot obligatori connectar-se en aquestes tutories del dilluns, perquè formen part de la sessió de les classes, de la sessió de la matèria en si, que és català, d'acord? O sigui, és de Montserrat, però és una feina que representa la nostra tradició de la Verge de Montserrat i que valorarem a català. Per tant, és del tot obligatori connectar-se en aquella reunió. Si veieu que no heu rebut la invitació, digueu-nos-ho o a la Montse o a mi i mirarem què ha passat. Però tothom s'ha de connectar. En cas que hi hagi algun problema d'internet o que hi hagi algun hàndicap, no passa res. Està clar que entenem les diferents situacions que n'hi ha, que podeu viure. Però, per norma general, si internet funciona i tot està correcte, us heu de connectar. D'acord? Ens trobem en aquelles tutories grupals. Que vagi molt bé. Molts ànims, que és una feina difícil, però no és impossible. Per tant, segur que ens sorpreneu. I no a nosaltres només, també us sorprendreu a vosaltres mateixos. Molt bé, nois, que vagi molt bé el cap de setmana. Adeu!